A porta tancada i amb un aforament reduït, la comunitat gitana de Cambrils ha celebrat el Dia Internacional del Poble Gitano, una data en què es commemora el primer congrés internacional que va tenir lloc a Londres el 8 d'abril de 1971. Aquest dijous, però, s'ha fet un reconeixement a aquells joves cambrilencs de la comunitat que s'han tret al graduat de l'ESO. Un d'ells és Antoni Pubill, que té molt clar que la formació és clau per al seu futur a curt i llarg termini. Me siento orgulloso ya en sí que pueda sacarme eso y encima ir a más, no solo quedarme ahí. Yo me lo imagino estudiando más y ir a la enfermería y también sacarme aparte para ser también profesor. Por si me canso de la profesión, también tener eso. Y realmente a mí siempre me ha gustado enseñar también. Entonces, pues, es un orgullo para mí y para mi familia. Precisament en aquesta línia de foment de la formació entre la comunitat gitana treballa el Campus ROM. El Campus ROM es una red de gitanos universitarios, que es la primera red de gitanos universitarios en Cataluña. Actualmente la red se creó en el año 2016, pero actualmente ya estamos ampliando a todo el Estado, con delegación en Zaragoza. Segons dades de la Unió Europea, només un 12% de la població gitana ha completat l'educació secundària obligatòria o un nivell d'estudis superiors. És per això que entitats com Campus ROM o l'Agrupació d'Entitats Gitanes dels Països Catalans treballen per donar la volta a les estadístiques a curt termini.